que us ha sigut la primera vegada que heu estat dins en una elecció a Fallera Major de la ciutat com a presidents. Què tal heu vist tota l'organització? Com es veu això com a president el tema de dir anem a votar, saps? I la responsabilitat. I la responsabilitat. Pues jo, en aquesta cosa en concret i en totes les votacions que es fan en junta local, jo, sent ara president i quan no ho era, sempre he pensat que si tenim dos representants cada falla en la junta local, que són 2 vots, per què cal anar els presidents a un tercer vot, que és un vot més per falla? No, jo sé que potser és una cosa molt impopular el que estic dient, però no li trobo sentit. Abans tenia sentit, pense jo, des de la molt lògica, perquè abans n'hi havia 7 falles i 2 vots per falla eren 14 vots. Si votaven els presidents, ixe impar, però ara que n'hi havia 10 falles, igual té 20 vots que 30, perquè és un número parell. Per tant, ara no té molt de sentit, però bé, això ja és una opinió personal meva. El vot dels presidents, el sentit de la falla entre la Junta Local també és membres de la Junta Local. Sentit i no sentit és un vot més. El fet de votar, al fi i al cap, en l'elecció Fallera Major estem votant de persones. Entonces, votes a qui votes, saps que serà una persona preparada i que sap mal no votar a una persona que no li elegida o una persona no li elegida. Per què? Perquè si una persona es presenta a Fallera Major de la ciutat, igual que una persona es presenta a president, és perquè s'ha preparat, és una persona preparada, que viu les falles, que es viurà, i negar-li a una persona el fet de ser Fallera Major de la ciutat és una responsabilitat dura que te sap mal, realment, que sap mal, que una persona no és elegida, però... I a més el que és l'organització, aquest dia, el que fos per l'entrevista el mateix dia, després anar a sopar, tornar una altra vegada allí, el tema dels paperets, que sí que era pot secret, com ho vau viure? Jo la veritat, ho vaig viure primer com a nou, però crec que era també nou en guany, tal qual es feia. L'únic que passa és que jo sí que crec que igual, no sé, no ho sé perquè al final no saps mai com funciona, però jo crec que moltes falles van ja en el vot preconcebit, preparat, a lo millor no ja per qui és la més adequada o la que millor ho pot representar en aquest cas, enguany perquè no hi havia 2, sinó a lo millor més per qui no volem que siga o a qui volem, no sé. Afinitat de falla. Entonces jo crec que hauria de ser un vot, si se fa una entrevista, l'entrevista hauria de valdre per alguna cosa, i que fos un vot lliure i que en aquest moment els representants pogueren decidir lliurement a qui voten, no anar en un vot preparat que al final l'entrevista no... Jo, al meu pareixer, l'entrevista hauria de fer abans, inclús donar... Dies abans. Antigament es feia, en el meu cas, en el meu any, es feia una setmana abans, o 2 setmanes abans. Si el dia d'elecció serà el dia 4, per exemple, una setmana abans, fer-ho, perquè, per exemple... T'ajuda més o menys també a decidir quina vas a votar. Ja no tu, sinó que els representants de Junta Local i el president... També. No, és que són representants de tota una comissió. Claro. Entonces yo sí que planteé a la Junta y mira, señores, se presenta esta chica y esta chica como Fallera Major de la ciutat, y esta chica como Fallera Major de la ciutat. Esta chica és una exposició, expliquem i el vot la seva història del fallet, tot, perquè al fi i al cap en el món dels fallers més o menys tots ens coneguem, perquè ja som, podríem dir, la tercera generació de fallers de la ciutat. I la Junta, que és soberana, decideix a qui votar. No jo, personalment, si tinc afinitat amb una altra, no. Som representants d'una comissió, però almenys no pareixer, i si és la Junta la que deu decidir a qui declinar el vot. Jo, diguem, i no perquè estem ara així en la gent de l'Espolín, però jo el que sí que a lo millor seria agarrar i utilitzar les noves tecnologies i aquesta entrevista que elles han fet enguany a les 2 candidates, pues perfectament podia ser una entrevista feta en l'Ajuntament, en un poc més de profunditat, i que això, aquest vídeo, se portava les falles perquè tingueren un criteri, el que tu dius, perquè jo, per exemple, enguany el problema que hi havia a la meva falla és que n'hi havia gent que potser ni coneixia una ni coneixia l'altra. En quin criteri vota la Junta, a qui anem a votar? Aquí li deixes el càrrec, que és una il·lusió, i aquí no li deixes. És difícil. que valorar. Coneixes almenys un poc. Claro, si ja, per exemple, aquesta entrevista a la qual no tenen tots oportunitat d'assistir estiguera feta prèviament i repartir les falles, és tan simple com en una minicàmera, en una reunió, dir, senyores, aquestes són les 2 candidates, i en funció d'ells, per almenys ja n'hi ha més per poder... No és una entrevista dinàmica, tranquil·la, sentats,
que està la candidata que es presenta, que estarà nerviosa davant de 30 persones que la van a votar o no la van a votar i seria que me tocarà, no me tocarà. El nerviosisme a vegades no saps ni el que vas a dir. En tranquil·litat se pot fer l'entrevista, que és el que estàs dient tu, Alexis, que m'ho vais a fer, visionar-la i a partir d'ahí ja tens una base en què votar, no votar a seques. Clar. I respecte, com a presidents de comissió, Fallera, faríeu o se us ocorreixen idees per dir anem a organitzar més activitats en conjunt? En un principi estava el sopar de Germanor, que n'hi ha alguns que no és millor, altres que per circumstàncies no han anat igual. Entonces, creu que això seria un bon acte o penseu que n'hi hauria moltes més coses a les que se podrien acudir totes les falles? O festes locals que estaria bé que les falles estarien més involucrades? Per exemple, que al final la fallera major de la ciutat i la infantil, encara que per a molts no, el món fallera sí no estigui encara molt ben vist, entre cometes, que tinguera una representació el dia de la Mare de Déu, podria ser, o que els membres de Junta Local algun dia de la Setmana de Bous, ella com a la festera del poble tinguera algun tipus de representació, o fer alguna festa més en conjunt totes les comissions, no? Teniu pensat alguna cosa així, no? O penseu que són coses que se podrien tindre en compte? Se podrien fer, l'únic que passa és que si ho concentrem, el problema és que quan arriba al mes de març, entre crida, cabalgata, les activitats pròpies de cada falla, és molt difícil trobar un punt en el qual, si ja és difícil quedar quan se conviden uns presidents infantils altres per berenars, perquè hi ha molts actes, ara se podia eixir d'eixe círcul i en determinades etapes de l'any fer algo, per exemple, jo què sé, tal com organitzar una espècie de volta a peu de les falles. O un mig any faller, un mig any faller. Per exemple, se fa el mig any faller i s'ajunten totes les falles. Jo el que crec és que en este cas, jo crec que per exemple el tema de la Germanor i moltes coses han fallat o han anat a menys, perquè crec jo que en comptes de ser la Junta Local Fallera la que ha tingut que centralitzar o hauria d'haver centralitzat el tema no ho ha fet, vull dir, això de que cada falla se porta la seva vaga. La seva costa. Entonces, quina Germanor n'hi ha si cada un està consumint la seva vaga? Cada un té que portar la seva beguda, cada un, al final és un mal de cap que dius, pues quasi que no sé si val la pena. Mentre que si la Junta Local, encara que demanar ajuda a les falles, dir, en vez de 2 representants nos fan falta que n'envieu 2 més. Però nosaltres montem la barra, jo crec que seria molt més fàcil i menys un finançament per a la Junta Local que avui en dia fa falta i és que deia, perquè de Germanor sí, la Germanor tenia sí, però tu estàs igual, tu vas a la tua barra i no fas una barra. La barra, estàs en el teu grup, el que diu Alexis és un punt tècnic i quan t'has comentat de la falla major de la ciutat que vaig a representar, fa molts anys sí que el que és el cargo de la fallera major de la ciutat era fallera major de la ciutat i festera de la ciutat. És que no mos equivoquem que realment no n'hi ha ningú fester, tal qual, igual estem posicionant uns mínics, però que tinga més càrrec que la fallera major de la ciutat. O sigui, és que no n'hi ha. Jo ho sé perquè fa també, crec que va ser l'any 86, no recordo, Maria va ser fallera major de la ciutat i en aquell any no sé si va ser ella l'última que va ser festera i fallera major de la ciutat. I quan eren les festes del Carrascalet anava ella, però ja festera del Carrascalet també. Eren les festes, que també hi havia un poc de polèmica. Pues fa Paule, quan hi pareix Paule, el que les màximes representants de la localitat i la seva part d'honor vagin per a fer una inauguració d'un acte, d'un recinte ferial, vagin sense vestir la indumentària fallera, que és realment per lo que estan allí, i acaben l'acte i... Ja, que no se fa res. Queda poc. Entonces, si se va a fer donar un càrrec i donar una responsabilitat a aquestes persones que es presenten al taller de la ciutat, que quede ja establert en anterioritat quines són les funcions que van a fer, un calendari faller anual que tindria que elaborar la Junta Local, en el qual a partir de, com que dius tu, dels actes, a partir de 9 dies com se les presentacions, tots els caps de setmana hi ha un mullat. Entonces, des de 9 de desembre fins que passe falles, és molt complicat que la gent pugui acudir. Tots els mesos, totes les falles tenen algun tipus d'activitat. Menys el que és agost. Hi haurà que buscar i ajustar quin mes i quins actes podríem fer conjunts. I una pregunta. Vos ho dic a vosaltres dos perquè damunt sou presidents de dues comissions que tenen les presentacions falleres tirant ja el que seria més cap a els actes ja en conjunt com cabalgata, crida i tal.
Un dels problemes, jo com a fallera del Terrassa que veig i que estic involucrada un poc en el tema sempre de escenografia o espectacle, és que a la falla, una vegada passa la proclamació de la fallera major de la nostra falla, deixes de poder fer activitats en el casal perquè està tot d'escenografia i tot fins a que arriba la presentació, no? No crec que igual estaria bé que de cada any, com fan altres pobles com en Sueca, se farà una rotació de les presentacions? És a dir, per exemple, que és l'exemple, que enguany te tocarà a tu fer-la en novembre, el primer cap de setmana de novembre. Entonces tu tindries per dir-ho així, l'avantatge de poder aprofitar el casal, perquè si no van tots els fallers menys la fallera major durant tot el mes fins a la presentació, perquè ella no pot acudir al casal a res, perquè està ple de coses d'escenografia o de qualsevol cosa. Yo es que pensé que encetar ese meló suposaría encetar el meló de cambiar el orden de la ofrenda, cambiar el orden de la cabalgata, entonces ya habría que diría no, o en tot o en res. Jo mateix, la meva falla serien els primers que dirien no volim eixir en l'ofrenda i en la cabalgata els últims, perquè per l'antiguitat, tu saps, Alexis, que portes més anys com tu també, Eloi, de que nosaltres eixim els primers en la cabalgata de l'Inot i era l'única falla que fèiem ball. I com retrasaven tots i renegaven tots, pues sale als bebès. I el primer any que ens ficaven els últims, totes les falles feien ball. I què vols que te diga? Acabar l'ofrenda a les hores que acabem, que som els últims. Però jo vol dir, és el que està dient que... A mi me pareix un poc injust que falles com el Nou Mercat, que perquè siga nova... Que ja estiguin fent la presentació. No és això, millor encara, que la fallera major no se lluís igual el dia de l'ofrena de dia o el dia de la cabalgata al ninot, encara eixen i està el sol fora, que els últims que eixen de nit. Estaria bé que tots n'hi haguera, des del meu punt de vista, això és molt personal i el qual n'hi ha gent que se me tira damunt. Estaria bé la germana que cada any se rotara i que cada any li tocara uno, no per res, perquè així tots passarien per tots els puestos. És que si no al final... Com a solució democràtica jo crec que seria lo més normal i lo més ideal. Ara, pues això suposaria... No és ideal, Bueno, en Carcaixent ho fa diferent, perquè la família de part de ma mare és de Carcaixent i tots els anys igual de l'ofrena, en la cabalgata van rotar i en les presentacions, en tot. Conforme diu Alexis, seria el més democràtic, però per fer, quan no hi se passi endavant, hi hauria que tindre una altra cosa en compte. Les falleres. Les falleres. Que si no hay per exemple, nosaltres tenim el problema de que la teva fallera no va a ninguna presentació. La meva fallera és l'última i la meva fallera va a la meva part, la que enguany anirà a les que no són falleres en elles. Entonces jo crec que per unificar això i que podem fer aquests canvis que serà el més democràtic, les falleres majors tindran que anar a les presentacions de les seues. És que això també és lo lògic, des del meu punt de vista. I quan tenen proclamades, i ja són que comenci jo, claro. Sí. Jo considero que això hauria ser que la fallera major, o sea, vull dir, jo per exemple en enguany la fallera major del 2016 se despedirà i tot el dia de la seva presentació, però hauria d'anar les presentacions en la banda de cor i la que entra del 2017 a les presentacions en la de fallera major o com a representant fins al dia de la seva, però perquè el bonic al final és que tu aquest dia vagis vestida de fallera a la presentació de la que va ser la teva companya durant 2 hores. Estaria bé aquesta idea. Pero después ahora te fiques en el punto de vista de la fallera major y digo, si yo que vaig a començar a estrenar tratges antes de la meva presentació... No, no els estrenes. Hi ha molta gent que va a la presentació de la fallera major del poble que va entrar de fallera major i castes-se la Sí, pero es uno. Yo me estoy explicando y no soy fallera major, pero yo me explico. Ahora que jo t'ho va dir i a mi no m'agrada i me guarda el nou a partir de la meva. Jo no me la guardaria. Jo me guardaria el que eres fallera major el día que te proclamen. No, realmente el día que te presentes, hasta ese día no eres fallera major. No, como fallera major y el día de la exaltación te exalten como fallera major, pero que eres proclamado. No, però hi ha moltes persones que pensen que el dia de la proclamació te nomenen de vas a ser, però el dia de la presentació te presenten. No, però hasta el dia de la presentació jo entenc que cada falla té protocolàriament el dia de la proclamació, protocolàriament eres fallera major. En el cas més clar, València. La fallera major de València passa a ser fallera major banda o no des del dia de la proclamació. La banda la porta des del dia de l'exaltació. I la banda la d'un dia de l'exaltació. I hasta aquest dia van a insígnia de la Junta Local Fallera o de Junta Central. Entonces, bueno, però això és una altra cosa. Pero que tendría que tener en cuenta si va para allá, que es lo que tendría que hacerse, porque si no, a una fallera major no iría a una presentación. Vale.